Hola a totes i a tots, jo soc l'Andrea, soc periodista i us explicaré com penjar un vídeo al YouTube i després com posar-lo a un article de la vostra revista escolar digital. Obriu el navegador i aneu a la pàgina de YouTube. Entreu amb el vostre compte o us en feu un de nou. Un cop ja heu entrat amb les vostres claus, heu d'anar a la cantonada de dalt a la dreta i clicar sobre de la icona que sembla una càmera. Aquí seleccioneu l'opció de pujar un vídeo. Es carregarà una pàgina amb una fletxa. Podeu clicar-hi a sobre per seleccionar l'arxiu de vídeo que vulgueu o bé arrossegar-lo a sobre de la fletxa. Un cop hagueu seleccionat el vídeo, YouTube començarà a pujar-lo. Veureu que podeu posar-hi títol, un cos de text, també les paraules clau. Les paraules clau ajuden a que els buscadors trobin el vídeo. Si, per exemple, posem escola, qui busqui escola, a YouTube pot ser que vegi el nostre vídeo. Aquí podem triar quina és la miniatura del vídeo, és a dir, quina és la imatge que es mostra quan el vídeo encara no es reprodueix. Si no ens agrada cap de la que ens ofereix YouTube, podem penjar-ne una que ens agradi de les que tinguem a l'ordinador. Un cop ho tenim tot a punt, li donem a publicar. Llavors hem de copiar l'enllaç del vídeo. Anem a la pàgina de la nostra revista escolar digital i a l'entrada on volíem afegir el vídeo, simplement hem d'enganxar l'enllaç del vídeo que acabem de penjar, allà on vulguem que aparegui. I ja està, ja heu penjat un vídeo a la vostra notícia. No us oblideu de mirar la resta de vídeos per saber com penjar un article a la vostra capçalera, com preparar fotografies i com crear usuaris. Fins aviat!